Les classes de reforç a l'estiu són una molt bona opció per a tots aquells infants que necessiten una empenta en els estudis. Durant aquests mesos, l'Ajuntament de Palma les ofereix de manera gratuïta a gairebé 2.000 alumnes. Aquesta és una de les escoles que imparteix aquest servici. Es tracta d'un dels centres d'ensenyament públics del Molinar. La majoria d'aquests nens tenen entre 8 i 13 anys, són de primària i treballen, sobretot, les assignatures més fortes que són les llengües i les matemàtiques. Els tutors són els que determinen quins alumnes i quines matèries reforçarà cada un durant l'estiu. Uns 1.900 alumnes i 28 orientadors i professors són els que formen part d'aquest projecte. Nosaltres el que volem és reforçar antes de l'arribada a secundària. No? De la mateixa manera també és molt important també donar, potenciar l'autoestima dels infants, no? Perquè moltes vegades pot se va minvant i durant primària també. No? Potenciar l'autoestima i millorar el seu rendiment educatiu. Els alumnes donaren també la seva opinió sobre l'escola de reforç d'estiu on van. Hago deberes, me lo paso súper bien. Hablo con mis amigos y la asignatura que más me gusta es educación física. Básicamente, anem aprenguem més coses de lo de quin o de cada curs que hem fet i la assignatura que més m'agrada és de castellà. Lo que más me gusta de esta escoleta es venir aquí, que te lo pasas bien. Y además, estás con tus compañeros de clase, también haces deberes con ellos. Esperam que el pas a secundària a tots ells els resulti menys complicat i el passin amb molt d'èxit.